Volies parlar, en aquest cas, d'un clàssic, una Antígona de Sòfocles, que ens permetrà parlar també de la rebel·lia, no? Jo crec que sí, perquè Antígona, d'alguna manera, és la primera insubmisa, podríem considerar. És la primera que no vol doblegar-se a la llei que dictamina que hi ha hagut una guerra, la ciutat de Tebes està sent assetjada i són 2 germans que es barallen pel poder de la ciutat. Un germà havien establert que la mort d'Èdip, no la mort, l'expulsió a l'exili d'Èdip, es passaria en el poder de la ciutat que dix temps, i en un moment determinat hi ha un conflicte i el germà Eteocles, que és qui ell ostenta el poder en aquell moment, no el vol cedir, hi ha una guerra i moren tots 2 germans. Aleshores el poder passa a Creont, que és qui governa la ciutat. I aleshores Creont decreta que no pot sepultar-se a Polinices, que és el germà atacant, i el seu cos ha de quedar insepult. Val a dir, i cal entendre, per què pels grecs és tan important la sepultura. Ho és per totes les cultures, però la cultura grega, jo diria que és una cultura de la vida, una cultura hedonista, on l'altre món és un món de les ànimes, diríem, ni tan sols es moren del tot, diríem, perquè els cossos desapareixen, però hi ha el món de les ànimes. És molt important aquests rituals de traspàs. I aleshores Polinices ha de quedar insepult, perquè així ho ha decretat Creont, sota pena de mort. És a dir, qui sepulti el cos de Polinices serà mort en paredat viu, És a dir, déu-n'hi-do amb el càstig. I a Antígona se li presenta el dilema. Què he de fer? He d'obeir la llei de la ciutat, que en aquest moment és representada pel seu oncle, que diu qui desobeeixi serà condemnat, o he d'obeir la llei de la sang, he d'obeir els meus sentiments, és la meva família, jo he perdut 2 germans, per ella tots 2 germans són iguals. He de sepultar a Polinices per assegurar-li aquest traspàs, aquesta vida després de la mort. I aleshores aquí es planteja el conflicte. Ella sap el que fa amb consciència, ho fa amb consciència i diu, molt bé, tu, si m'enxampes, molt bé, jo moriré. Però hi ha un diàleg brutal, que és un duel de titans, perquè a més són família, Creont i Antígona, i encara ho han de ser més perquè el fill de Creont està promès amb Antígona. I aleshores tothom intenta posicionar-se, Hemón, lògicament, es posiciona al costat de la seva estimada Antígona, i Ismene, que és l'altra germana, és la covarda. Ismene és la que diu, no, però com goses fer això? No podem desobeir la llei. Aleshores és interessant veure com és un conflicte d'estat. Però tots dos defensen el que creuen que és just. Creont pensa que les lleis estan per fer-se complir, i Antígona pensa que la llei de la sang ha de ser, la llibertat de consciència, la de dir, jo ja acataré la llei, perquè al cap i a la fi ella accepta el càstig, diríem. Però he de fer el que jo crec que... És fantàstic com llibres escrits o obres escrites a... segle V abans de Crist, poden ser tan vigents. Tracten d'uns temes de tanta actualitat i són tan vigents. Podríem preguntar-nos, és un antisistema, Antígona, per exemple? I la veritat és que tenen una idea de sistema diferent, en el sentit que no és que ell ataqui les lleis per anar contra les lleis, sinó perquè pensa que hi ha unes lleis que són superiors, que serien les lleis de la família. I en aquest sentit, el diàleg entre ells dos és tan brutal, perquè al cap i a la fi queden enllaçats, perquè la desgràcia d'Antígona serà també la desgràcia de Creont, perquè Hemón vol immolar-se amb ella i quan Antígona finalment es pren la vida, Hemón també es suïcida. I es suïcida i, per tant, Creont perd un fill, però és que la seva esposa Eurídice també es pren la vida. Per tant, el drama els acaba escampant a tots. També és veritat perquè és un llinatge maleït. És la família dels Labdàcides, els fills d'Èdip, que són fills i germans de la mateixa llavor. I, per tant, és una història que en el món grec té molt a veure amb aquesta descendència, la força d'un llinatge maleït, que al final els acaba equiparant a tots. La pèrdua d'un fill, que també és un nexe d'unió amb el llibre de Tinta de Fernando Trias de Bes, perquè també és un dels sense sentits que es fan presents a la teva novel·la. Volies llegir algun fragment? Volia només dir un moment, que és una frase que jo em sembla que és la que defineix al principi un motor d'Antígona, que diu, no he nascut per compartir l'odi, sinó l'amor. És a dir, és un principi vital, i Creont li diu, doncs vés sota terra, i si et cal estimar, estima els morts, però mentre jo viuré, no em farà la llei una dona. És a dir, aquí la situació de rebel·lia és doble, perquè Antígona és una dona. I per tant, aquí es planteja també el dilema de dir, no, a tu et toca estar submisa. Has estat prou valenta com per desafiar-me, com per morir amb aquesta exemplaritat, i al damunt vols contravenir la llei. O sigui que aquí és escandalosament culpable, des del punt de vista de Creont, Antígona, perquè és una dona que va atempta contra els principis masculins de la llei. Com tantes, encara avui, Pionera, també Antígona. Pionera ho va ser. Bé, passa un minut de les 12 del migdia, tenim una...